Amb tots vostès, l'increïble senyor Carnestoltes, el rei dels pocasoltes! Potser molt de vosaltres us enfadareu, però a 4:45 marxareu. Fa un temps us he escoltat, però vosaltres no us heu assabentat. Això és com una presó. Que ja tenen posada la disfressa. Però què és això? Van disfressats de comandament a distància. Hi havia una vegada uns nens i nenes que estaven molt avorrits. No sabien què fer i ara tot era un avorriment, fins que al final van tenir una idea.
vídeos de diferents anuncis de telefonia. Ayudarme todas las noches, todos los días. Un taller para arreglar el coche y Era statico e imbranato, le ho sparato un bacio in bocca, uno di quelli che schiocca. Sulla pista diavolata, lì per lì l'ho strapazzata, l'ho lanciata, riafferrata, senza fiato l'ho lasciata, con il braccio mi è cascata, era cotta innamorata, per i fianchi l'ho bloccata e ne ho fatto marmellata. Oh yeah, si dice così, no? Que va disfressat de presos i faran un homenatge a Michael Jackson. La seva mort va ser una de les notícies més impactants de l'any passat. Aquest cantant de pop cantava i ballava molt bé. Segur que ells també ho faran igual. Venga, empieza carnaval. Yo me he disfrazado del rapero más genial. Te lo estoy contando a ti. Yo me he disfrazado del mejor MC. Tranqui, tío, esa peña es muy rara. Tranqui, que no llevo una máscara pintada en toda la cara. Era broma, estoy vestido de prisionero. En esto del rap quedo primero, porque es mi juego. Venga, estoy un poco cansadillo de cantar. Venga, deja un ratillo, tío, que ahora toca bailar.